Hola i benvinguts de nou a Entre Línies. Tornem aquí després d'una aturada. Hem tingut un mes així de vacances, més tranquil·lets, on hem estat reposant les piles. Ens heu vist que estàvem una mica actius per xarxes, però ara ja venim de bo de nou a YouTube. Així que de nou tinc aquí a l'Oriol Villar, en aquest vídeo d'avui. Hola, moltes ganes de començar un altre cop aquesta temporada. Sí que hem recarregat ja piles aquest estiu i ara fem aquest especial Champions amb el nostre convidat d'avui, que és el Marc Maiola, un autèntic periodista expert internacional en futbol internacional. Hola Marc, què tal, com estàs? Molt bé, gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir a estar amb nosaltres. Bé, pels que no conegueu encara el Marc, ell és un analista a l'11, programa de futbol d'Esport 3, a més participa a les narracions de l'Espanyol de Catalunya Ràdio com a comentarista i també té un podcast allà a Codere, junt amb l'Alberto Jogo Bueno, que s'han ajuntat els millors per parlar de futbol, en aquell cas. En Juve és el germà de l'Alberto. Doncs així, arrencarem aquest especial de Champions, com hem dit, amb la millor companyia, amb el Marc, amb l'Oriol, i bé, explicarem primer una miqueta com funciona aquest nou format de Champions que ja es va estrenar la temporada passada. Sí, més o menys ja ho anirem explicant, perquè és el mateix format de l'any passat amb alguna variació. Són 36 equips, dividits en 4 pots, amb 9 equips cadascun, que hi ha de nou aquesta temporada, que doncs la Lliga, la Premier League, són la competició on hi ha més participants, hi ha un total de 6, i seguidament hi ha l'Espanyol amb 5. Per què n'hi ha 6? Doncs perquè l'any passat tant Tottenham com Chelsea van guanyar per una banda l'Europa League i per la Conference, i per tant doncs, hi ha 6 equips de la Premier League. Com funciona la Champions? Primer que tot hi ha una lligueta, com dèiem, hi ha 36 equips, cadascun disputa 8 partits, 4 com a local i 4 com a visitant, i els 8 primers passen directament a vuitens de final. Del 9è al 24è classificat fan un play-off d'anada i tornada, i els eliminats no tenen, que és una variació d'aquesta nova edició, que els eliminats no poden anar a Europa League. Després les eliminatòries segueixen el mateix format de sempre, vuitens, quarts, semifinals i final, i els 8 primers classificats tenen, que això també és nou d'aquesta temporada, que la tornada sempre és a casa, no com el cas l'any passat del Barça, que va quedar segon, i les tornades sempre van ser fora de casa. Aquest any no, els 8 primers classificats sempre tindran la tornada al seu camp. Només hi ha la petita excepció aquest any que hi haurà com el que hi ha del Mundial de boxa, en el que el campió és qui derrota el campió, i és que si, per exemple, qui queda primer a la fase de grups queda eliminat, l'equip que l'elimini heredarà aquesta condició de número 1 i guanyarà el factor camp. Aleshores, pel que fa al Barça, té un sorteig bastant benevolent, i és que els 8 rivals, tot i que hi ha rivals de gran entitat, com el Newcastle, que serà en aquest debut, el PSG, que serà la segona jornada, o el Chelsea, els altres 5, Frankfurt, Olympiacos, Copenhagen, Bruges i Slavia de Praga, són rivals a priori assequibles. No sé què en penses tu, Marc, d'aquest sorteig, els blaugranes. Bé, és veritat això que estàveu comentant, que el fet que toqués el Newcastle del bombo del pot 4 ho complica una mica, perquè a més és un partit fora de casa i serà, per començar, un plat fort. Penso que en general és un sorteig assequible pel Barça, però amb aquest factor tenir en compte que, clar, del pot 4 hi havia rivals molt més assequibles que no pas el Newcastle, i encara més pel fet de jugar allà, que sempre es viuen els partits amb molta emoció. Bueno, només no cal anar molt lluny, que allí al Sant James Park, no és el camp? Doncs el Liverpool, tot i que va jugar quasi pràcticament tot el partit amb 11 i el Newcastle amb 10, va patir de valent. Van començar guanyant 2-0, bueno, 0-2, els van remuntar fins a l'últim minut, que un jove de 15 anys o 16 va marcar el gol de la victòria. Sí, Rio Ngumoja, que acabava d'entrar, i amb aquest gol, amb el Newcastle jugant amb 10, a més. El Newcastle jugant amb 10 va ser capaç d'empatar contra el Liverpool, i jugant amb 10 va tenir ocasions per guanyar contra el Liverpool. Va ser un gran partit. El Newcastle és un equip que s'assembla, per entendre'ns, a l'Atlètic Club de Bilbao, en el sentit que és un equip molt fort físicament, que prefereix jugar a ritmes molt alts i quanta més estona millor. El que passa que ara mateix l'equip d'Eddie Howe no és capaç de mantenir aquests ritmes tan frenètics durant tot el partit, i aleshores selecciona molt en quins moments
pressiona dalt, en quins moments juga a altíssimes revolucions i quan es calma una mica més i fins i tot segueix la iniciativa rival. Bé, doncs seguim anem a veure com serà aquest partit entre el Barça i el Newcastle, anem a veure com arriba el Barça ha disputat 4 partits de Lliga, ha guanyat 3, va guanyar el 0-3 contra el Mallorca amb gol de Rafinha, Ferran Torres i Lamine Yamal, va guanyar al camp del Llevant amb Pedri, Ferran Torres i un gol en pròpia porta del Elguizábal, que va ser la remuntada a l'últim instants de partit, quedant 2-3, va empatar al camp del Rayo Vallecano per un 1-1 amb gol de Lamine Yamal de penal i l'últim partit aquest diumenge va ser 6-0 contra el València al Johan Cruyff amb doblet de Fermín, Rafinha i Lewandowski. Sí, bé, un inici de temporada del Barça una micona irregular, però bé, venim del partit aquest del València on van jugar d'una forma espectacular, molt bones sensacions, un Fermín estel·lar, un Rafinha amb ganes de redimir-se d'haver arribat tard i Lewandowski que també veiem que Ferran ha començat més com a titular dient, nanos, jo encara estic aquí i encara tinc gols per donar. Sí, Marc, què n'opines d'aquest inici de temporada, que no ha sigut tan excepcional com va ser la temporada passada, que els Afic van arrasar el primer tram de temporada. Aquest any potser han costat més entrar les peces en joc, potser allò que va dir Flick dels egos i potser una possible bronca allí a Vallecas ha funcionat. En aquests primers partits abans del València a casa, és veritat que el Barça per mi ha jugat amb massa pressa, ha volgut fer-ho tot massa ràpid, gairebé com si fos una cosa automatitzada, i això no et serveix perquè el partit es trenca i al final és un correfoc com vam veure a Vallecas i et pots cremar. De fet, a Vallecas el Barça no es va cremar gràcies a Joan Garcia, però no va ser capaç de sotmetre el Rayo, d'enfonsar-lo al seu propi camp i d'anar erosionant la defensa de l'equip rival. Això una mica també li va passar al camp del Llevant, tot i que la segona part va jugar millor, i la gran diferència ha sigut aquest partit a casa contra el València, que per mi, començant amb la parella de centrals, Eric Cobertí, i continuant al mig del camp amb aquest binomi Casador-Pedri, l'equip va funcionar molt millor, molta agilitat, molta velocitat en la circulació de pilota i després una molt bona interpretació tàctica del que et demanava aquest partit, perquè el València jugava amb 3 centrals que anaven perdudíssims. Els 3 centrals no sabien quan havien de fer salts de pressió i moltes vegades es quedaven enganxats massa a prop del seu porter. I aquí Fermín és qui millor va interpretar per colar-se constantment entre línies, rebre allà i va fer el que va voler. El gol que fa des de fora l'àrea és així, però va repartir joc també rebent constantment en aquestes zones que els centrals del València no van saber assajar allà perquè concedien massa espai respecte als migcampistes. Parlaves dels 2 centrals, Eric i Covarsí, el primer cop aquesta temporada que els veiem junts a l'eix de la defensa. Creus que serà la parella de centrals que jugarà contra el Newcastle o creus que Christensen pot entrar pel lloc d'Eric? Jo no sé què farà Flick, però penso que podria repetir perfectament perquè vens d'un molt bon partit, perquè a més el davanter del Newcastle en principi serà Voltemade, que sí, fa 1,98 m, però no és un jugador físic, sí. És a dir, l'altre dia va marcar el gol de Newcastle rematant de cap, però no és un jugador ràpid, extremadament ràpid, no és especialment potent, és un jugador amb peus de ballarí, és molt bo. Et sorprèn amb gestos tècnics que no te'ls esperes per algú de 1,98 m. El que vull dir amb això és que tu pots seguir jugant amb 2 jugadors de bon peu, que s'entenen molt bé l'un amb l'altre i que et permeten dominar en pilota, perquè molta gent es pregunta per Araujo, no? Fins a quin punt podria entrar, per exemple, Araujo davant de davanters forts, però és que jo crec que Araujo jugarà quan el davanter rival sigui fort i sigui ràpid, probablement. Estic parlant de perfils com Erling Haaland, per exemple, o jugadors d'aquest estil, com pot ser Kitike del Liverpool o Isaac, però penso que contra el Newcastle pot repetir la parella, sí. Això que deies, el Covarsí es va veure la temporada passada amb l'Mbappé, que tot i no tenir aquest cartellet de físic, és un defensa central que no s'arruga gens, ja ho va demostrar primer contra el PSG i després amb el Madrid la temporada passada, o sigui que Araujo haurà de donar un pas endavant molt important en pilota si vol arribar a disputar algun partit d'aquests importants, com deies contra el City, potser. I Covarsí també va fer un bon partit contra el Nàpols, aquella eliminatòria de fa 2 anys, amb Moiximent, que l'anul·lava perfectament.
Sí, perquè són molt intel·ligents, és a dir, a nivell condicional potser contra aquest estil de davanters tenen les de perdre, però ho compensen en posicionament i intel·ligència. Ells saben perfectament quan poden defensar cap endavant, quan han de protegir una mica més la posició. Es guarden molt bé l'esquena l'un a l'altre. Contra el València, quan un saltava, l'altre ja estava pendent de poder corregir i tancar l'espai a l'esquena de qui saltava. I això amb Araujo costa tot molt més. No hi ha aquesta sincronia. No només a l'hora de fer la línia defensiva per provocar fores de joc del rival, sinó també en quant a concepte pur defensiu. Hi ha moltes coses que Araujo no les domina i en canvi Covarsí i Eric, sense ser tan ràpids ni tan forts, ho fan molt millor. Bé, doncs passarem ara a parlar una miqueta del Newcastle, el primer rival del Barça, aquesta edició de la Lliga de Campions. I bé, com deies, és un equip molt intens, un equip que a part d'intens és molt complet, és físic i té capacitat de dominar en pilota. Habitualment jugaven amb 3 dimoniets a dalt, amb Gordon, Elanga i Harvey Barnes o Jacob Murphy, però ara amb l'arribada de Voltemade potser varia una miqueta com funciona aquest atac. Tot i així seguirà sent igual de complet, ja es va demostrar aquesta jornada contra el Wolves que el de Voltemade no són 90 milions malgastats, sinó que és un arribar i moldre. I a part de tot això, doncs, té un mig del camp excepcional. Tonali, Guimaraes i Joelinton són 3 jugadors molt físics, de molt bon peu, amb la capacitat de recórrer tot el camp i d'actuar de forma excelsa en les 3 zones del camp. Per tant, el Barça tindrà un os molt complicat al davant i que s'ho haurà de treballar. El Newcastle, que ve d'un inici de temporada una micona complicat a la Premier, amb només 5 punts de 12, però també s'ha de dir que amb rivals complicats, és a dir, va plantar cara al Liverpool, com bé mencionava abans, amb 10 jugadors tota la segona part i part de la primera, han jugat contra l'Aston Villa, han perdut a Alexander Isak, que es podria dir la gran estrella de l'equip, però tot i així s'han reforçat molt i molt bé. Joan Evisa i Voltemade crec que són 2 fitxatges molt encertats que donaran un plus al Newcastle per seguir sent un equip de Champions. Jo, Marc, et volia preguntar si la marxa d'Isaac i l'arribada de Voltemade sí que potser són jugadors no tot iguals, però sí és peça per peça. Si creus que Voltemade pot fer, Voltemade o Voltemade, no sé com es pronuncia, si pot ser un bon recanvi pels Newcastle. Sí, penso que amb Voltemade t'obliga a jugar més estona a camp rival, és a dir, estar més a prop de porteria contrària si vols fer mal, perquè Isaac és molt ràpid també, té gambada, et permet jugar amb una versió més reactiva i després per sortir al contraatac Isaac és capaç de fer-te grans cavalcades. Voltemade, a veure, ho pot fer però no de la mateixa manera, no és tan ferotge a l'espai. Llavors, jo penso que com més la propis a l'àrea ell, més perillós seràs. I no em refereixo simplement a les rematades, perquè és molt alt però no és un especialista rematant de cap, tot i que va fer gol l'altre dia contra el Wolverhampton així, però ho dic perquè és un jugador que sí que se'n va molt espais reduïts, que controla molt bé la pilota, jugant d'esquena, combina bé amb els companys, se la queda, l'amaga, treu l'atenció de defenses i allibera espais als altres, i tot això, amb una versió del teu equip més dominant, jugant a camp contrari, jo penso que ho pots explotar molt millor. És la diferència. La similitud que té amb Isaac és que tots dos són jugadors molt alts, però molt coordinats i molt tècnics. I per això suposo que van voler fitxar Voltemade. Bé, aquest inici de temporada, encara quan no hi era Voltemade, ja jugaven d'una forma similar, amb Anthony Gordon així com a fals nou, que té més mobilitat, té molta més velocitat, però sí que ja jugava una micona separat dels centrals per intentar que Elanga i Barnes principalment es poguessin aprofitar d'aquests espais que deixava a l'esquena. Per tant, suposo que amb Voltemade se seguirà una miqueta aquesta línia de joc del Newcastle. Sí, haurem de veure si contra el Barça juga Voltemade o d'entrada Eddie Howe, per exemple, pensa que jugant amb 3 futbolistes més dinàmics, amb més energia a l'espai, pot sorprendre el Barça i la seva línia alta. Que Voltemade jugarà és gairebé segur, però no sé si com a titular o durant el partit. Clar, hem de recordar que Anthony Gordon ve completament fresc perquè li va parir una entrada al Van Dijk que s'ha endut 3 partits de sanció i més que merescuts. Sí. No va jugar l'altre dia exacte contra el Wolverhampton i a l'esquerra va jugar Harvey Barnes, a la dreta Murphy, que ho va fer bé, i aquests 3 migcampistes que abans comentaves, que són molt interessants, també per com es despleguen. Qui més ho fa és Joelinton, que de fet el Hoffenheim era davanter, jugava de davanter o segon punta,
fins i tot d'extrem, i ara juga d'interior però molt alt, tota l'estona trepitjar àrea entrant de segona onada, i és molt perillós perquè el Newcastle centra molt, intenta centrar molt amb incorporacions constants dels laterals. Jo, Marc, potser ara que parlar de Joelinton, potser és de les evolucions més heavies que hem vist els últims anys del futbol, un jugador que a la Bundesliga jugava de centre, que aquí ha passat de ser a vegades interior i a vegades pivot. Sí, exacte, és una nova posició. Suposo que li van veure aquest potencial físic, aquesta capacitat per a repetir esforços, i van pensar, ostres, doncs jugant amb tres migcampistes, tenir un jugador d'aquest perfil pot ser molt interessant perquè a la Premier aquests futbolistes que poden treballar a les dues àrees i també a la frontal et dona molt de joc. I Joelinton, tenint companys com Tonali i Bruno Guimaraes, no s'ha d'involucrar tant en la gestió de la pilota, però sí que és molt important amb aquests moviments tan profuns i tan agressius. I l'Isaac abans comentava això d'aquest camp excepcional, hem parlat de Joelinton, Tonali i Bruno Guimaraes, com els definiries? Què pot, els aficionats del Barça vegin el partit, com poden identificar aquests dos jugadors? Jo veig a Bruno Guimaraes més com un mig centre, més de posició per entendre'ns, tot i que també té mobilitat, però ell és qui dirigeix des d'aquesta posició del 6 per entendre'ns i Tonali és el 8. Un interior que està més a prop de la base, és a dir, es troben de vegades molt junts l'un de l'altre perquè per teixir joc el Newcastle els necessita i llavors qui despleguen és Joelinton, però hi ha altres vegades que Tonali també et sorprèn amb alguna excursió ofensiva, amb alguna conducció potent perquè ho pot fer perfectament. Diguéssim que Tonali seria l'escorta de Bruno Guimaraes en aquesta posició del mig centre. Sí, la veritat que Armas no serà el Newcastle tenint també el lliurament un tros de lateral que et rendeix per l'esquerra i per la dreta, el Dunbar, un defensa central de 2 metres, que bé, al partit del Liverpool les penjaven totes i el primer gol va ser cosa seva, per tant el Barça haurà d'estar molt en compte en totes les fases de joc, tant en estàtic, dinàmic com a pilota aturada, perquè el Newcastle et pot complicar molt aquest debut de Champions. Sí, i no és el primer cop que s'han disputat aquests dos equips entre ells a Champions, han arribat a jugar fins a 4 vegades. La primera va ser la fase de grups del 97-98, on el Barça va perdre 3-2 allí contra el Newcastle. Que a més va fer un hat-trick Faustino Esprilla. Sí. En parlo com si ho hagués vist, però no havia ni nascut en aquell moment. Jo sé que havia nascut i me'n recordo perfectament. 3-0, anava 3-0, 3 gols d'Esprilla, i després a la segona part van marcar Luis Enrique i Figo, diria. Sí. I fa poc Faustino va fer una entrevista, bueno, no sé si fa poc o aquests dies, de fet, com que hi havia el partit contra el Barça, s'ha tornat a revifar aquesta entrevista dient que, bueno, que aquell partit el recorda amb molta emoció encara i segurament va ser el seu partit de la seva vida. Sí, perquè es diu que es passejava, que semblava que ell jugués a primera i que el Barça fos un equip de tercera regional, que el Faustino Esprilla estava jugant de forma excepcional en el debut històric del Newcastle a Champions, primer partit que jugaven a les Garces a la competició europea. Després va ser la jornada 5 de la mateixa fase de grups, on el Barça, al Camp Nou, que va guanyar per 1-0. Després, anys més tard, la 2002-2003, a la jornada 2 de la fase de grups, que aquí, recordem, hi havia 2 fases de grups. El Barça va guanyar 3-1 al Camp Nou, i a la jornada 6 de la mateixa fase de grups, el Barça allí a St. James's Park va guanyar per 0-2. Bé, bons precedents pel Barça, 3 victòries, 1 derrota. Veurem si es pot ampliar en aquesta nova visita a St. James Park. I ara, Marc, passem una mica més aquí a tertúlia, ja passant ja més en general, no tant en Barça i Newcastle. T'atreviries a dir un top 8 de la Lligueta? De la Lligueta, no de favorits a la Champions. De la Lligueta. Comencem per la Lligueta i després passem als favorits. Saps què passa? Que hauria de repassar tots els calendaris, perquè no, evidentment és impossible saber-te'ls de memòria, i això també influirà a l'hora de veure quins equips tindrà més punts al final de la Lligueta. Jo penso que el Barça estarà entre els 8 primers, pel calendari, per la regularitat i pel moment de forma, i després, doncs, no t'ho sabria dir, sincerament. Els anglesos també, suposo que Liverpool, Arsenal, aquests dos segur, Manchester City. El Paris Saint-Germain tinc més dubtes perquè pel format de competició i del sorteig els equips francesos o l'equip principal de França se li complica molt perquè els anglesos no es poden enfrontar entre ells i llavors ja tenen un calendari de vegades molt més assequible, no? En canvi el Paris Saint-Germain li toca el rebre, li va passar l'any passat, tot i que després van guanyar la Champions, van patir a la fase Lliga. Jo penso que el Bayern també estarà entre els 8 primers
probablement el Madrid. Bé, estem parlant d'aquests equips i potser algun ens sorprendrà, però vaja. No crec que hi hagi grandíssimes sorpreses o tan grans com la temporada passada. Els equips més potents ja saben una mica de què va la història i saben que cada partit és molt important per quedar al top 8 i que això val el seu pes en or perquè t'estalvies una eliminatòria, descongestiones el calendari. I tu creus que aquí és on resideix la clau, que els equips ja coneixen el format i per tant no creus que hi haurà sorpreses per això? Potser n'hi ha alguna, però recordo que la temporada passada, per exemple, que vam tenir el Brest a la part alta durant moltes jornades. El Mónaco també. El Lilla també va estar per allà dalt, plantant cara. Quin dius, Isaac? El Lilla. Sí, exacte, el Lilla. Sí, aquests 3 francesos van sorprendre molt, no? Bé, potser n'hi ha alguna, també en funció del calendari, això tindrà la seva influència, però penso que no veurem tantes sorpreses a la fase lliga com la temporada passada i que el top 8 serà de 8 equips que poden guanyar perfectament la Champions. Això cal recordar que estarem pendents fins a l'ultimíssim segon i és que la 8a jornada serà unificada. Per tant, serà jornada d'infarts, d'anar fent calendaris i ara aquest equip està guanyant, ara està al top 8, però ara passa a estar al número 16. Per tant, ja ho vam veure la temporada passada que si arriba tot molt igualat, l'última jornada ho decideix tot. Sí. I Marc, i de favorits, que comentaves abans, quins veus? Mira, favorits, que no vol dir que hagin de guanyar la Champions, però jo sempre penso doncs, en els equips que tenen millor plantilla, segons ho veig jo, i en els que tenen una idea de joc més sòlida, més establerta, més guanyadora. Si compagines aquestes dues coses, doncs podríem parlar Anglaterra del Liverpool, que per mi és la millor plantilla d'Europa, i de l'Arsenal, aquests dos segur, i podríem sumar el Manchester City com a tercer equip anglès, que malgrat que no està en un bon moment, jo penso que pot sorprendre. Paris Saint-Germain, evidentment, el vigent campió, seria el quart. De la Lliga Espanyola, Barça i Madrid, ja en tenim 5-6. El Bayern també, 7. I jo crec que aquests són els 7 grans favorits. Després, per completar el 8è, doncs probablement hauríem de tornar a la Premier League i podríem afegir el Chelsea, que és vigent campió del món, no? Seria el 8è, potser. Però després hi ha equips que et poden sorprendre. El mateix Tottenham de la Premier, l'Atlètic de Madrid segur que anirà creixent. A Itàlia tenim l'Inter, que és vigent subcampió, tot i que penso que ho tindrà molt complicat per repetir el que va fer la temporada passada. La Juventus... Amb la Juventus a mi em passa una cosa, que sempre penso que tenen millor plantilla del que la gent veu i després em deceben per la seva proposta de joc. Però penso que també és un equip que pot eliminar perfectament la Juventus. Bé, aquests et poden sorprendre, però els primers 7 o 8 que he dit són els candidats per mi. I tu, com a aficionat del Bayern, creus que aquest any, un altre cop, hi ha més rodatge a l'equip de Company, encara està per sota un esglaó del Barça, PSG, Arsenal, Liverpool, o creus que aquest any ja estarà al mateix nivell? Sí, penso que la temporada passada ja estava al mateix nivell, el que passa que va arribar al tram final amb mig equip lesionat, sense jugadors molt importants pel model de joc de Company, els dos defenses més importants, que són Upamecano i David, perquè sense ells no pot jugar amb la línia tan amunt com ho vol fer Company, ni saltar tan agressiu a la pressió. Si no jugues amb ells dos i jugues amb Eric Dyer, et canvia la pel·lícula completament. Ja no pots fer el mateix que fa Company. Sense Musiala, que és amb Olise el jugador més desequilibrant de l'equip, l'únic problema que li veig al Bayern és que no es pot tornar a produir això. És a dir, si arriba al tram final de la temporada amb 5 o 6 baixes capitals, doncs estarà per sota d'aquests equips que has dit perquè no té una profunditat de plantilla tan bona com aquests altres. Si el Bayern és capaç de tenir-los a tots sants el mes d'abril, pot guanyar tothom. És a dir, tu veus l'11 titular del Bayern i no té res a envejar cap equip d'Europa. Sí, no només tenint el killer del Kane, que li ha sumat el plus de com ha marxat el Lewandowski, el Bayern és un equip molt complet. Se li ha sumat Luis Díaz, que li porta més verticalitat fins i tot a l'equip, si és que es podria dir que en algun moment li ha faltat mai verticalitat al Bayern. Però sí que compensa molt bé, Isaac. És a dir, al Bayern la temporada passada li faltava aquest element de quan Harry Kane baixa a ser un migcampista més, qui aprofita tots aquests espais que genera Kane, qui busca les passades profundes, no? I aquest clarament és Luis Díaz, que està marcant molts gols entrant en la posició del 9, que és la que avui de Kane, perquè és un constructor de joc formidable. És un migcampista més. Harry Kane és un 9
però que va disfressat de 10 o de 8 durant tot el partit, és increïble. I llavors és això, és tenir-los a tots, perquè si també tens Olise, que està al nivell estratosfèric més Musiala, Luis Díaz, Kane, no se't lesiona Pavlovic i pots formar amb ell i Kimmich un doble pivot dominant i al darrere tens Upamecano al nivell que està, més Alfonso Davies quan torni, a la dreta l'Aimer o Stanisic i Tao o Kim Min-jae com a parella d'Upamecano i Neuer, que als 40 anys segueix sent determinant, clar, és un 11 espectacular, sincerament. I hem parlat de favorits, del top 8. Un equip que diguis que tens moltes ganes de veure aquest any a la Champions? Bé, és una proposta una mica pintoresca, però a mi em fa il·lusió veure el Bodo Glimt, perquè és que ahir en parlava en una tertúlia i hi ha gent que no s'ho creu. I la gent que no ha vist el Bodo Glimt es pensa que un equip noruec jugarà a un futbol directe, a buscar un davanter centre a 2 metres i a veure què poden pescar. I en canvi el Bodo Glimt juga un futbol combinatiu que és preciós. Passades curtes, joc organitzat, futbol associatiu, mobilitat constant, jugadors tècnicament molt pulcres, i així ens va enamorar tots a l'Europa League, carregant-se la Lazio, per exemple, i així s'ha classificat per aquesta Champions arrasant a les fases prèvies, i penso que pot ser un equip revelació. Si s'atreveix a jugar així, com ho farà, i sorprendrà més d'un equip. I a més, digues, Isaac. Que aquí estic completament d'acord amb el Marc, que a més crec que el Bodo Glimt té un factor extra, Això anava a dir. que és que quan vas a jugar allà a partir de l'octubre, Sí. vas a patir, i no només pel joc, vas a patir per les temperatures físiques, perquè fot un fred que pela. A més, això que deies, Marc, que és un equip que ha crescut molt, perquè ja fa anys que es començava a sentir d'un equip noruec, que estava allà a fases eliminatòries d'Europa League, que li va marcar 6 o 7 gols a la Roma del Mourinho, i que a poc s'ha anat arribant plantant a unes semis d'Europa League. Sí. Que riu-te tu, que molta és artificial, molt el que tu vulguis, però són unes semis d'Europa League. Si us interessa el Bodo Glimt, fa poc el Rafa Skritz va fer un videoblog allí que va anar fins allà, no sé si era la final, la tornada de la fase prèvia aquí de la Champions o alguna cosa així, que si us teniu ganes de veure la seva història, com han evolucionat aquests anys, veure com és l'afició al camp, us el recomanem perquè està molt bé. Sí. I només ens quedaria repassar un equip que creguem que sigui decepció. Jo en el meu cas diria l'Atlètic Club. Té un calendari complicat de mala manera, com una carretera de muntanya que encara està per asfaltar. Crec que se'ls hi pot complicar molt, i si volen fer un bon paper Lliga, la Champions potser se la poden deixar. Sí, jo potser em sumo amb l'Atlètic Club, però jo crec que aniré més per també un altre espanyol, que és l'Atlètic de Madrid. Jo crec que també té un calendari bastant farragós. No ha començat molt bé aquest inici de temporada, sí que hi ha moltes cares noves a algunes zones importants al camp, però no sé, jo no tinc bones sensacions aquest any amb l'Atlètic de Madrid de Champions. Doncs sí, jo penso que serà un dels finalistes de la temporada passada. Clar, l'Inter ve de ser subcampió d'Europa i tot el que no sigui apropar-s'hi, mínim quarts de final, seria una decepció. I penso que els hi pot costar en aquesta era post-Inzaghi, tot i que Cristian Chivo està fent un futbol similar, mantenint el sistema i els principis bàsics. Penso que els hi pot costar perquè hi ha hagut un desgast important també, arribant a 2 finals de Champions amb Inzaghi, i crec que tenen el llistó massa alt perquè realment poden oferir, tot i que és una plantilla que també m'agrada. Doncs mira, jo, això de l'Inter, m'agradaria que li anés malament, més que, també pel que va passar l'any passat amb el Barça. Per fitxar Bastoni. Per fitxar Bastoni i pel Barça, que em sembla un central que... Per fitxar a Bastoni, sí, jo crec que és un central que el Barça l'any que ve potser... Bueno, és que veurem com surt l'Eric i Pau, però és que Bastoni és un central que... per marcar una època. O sigui, benvingut un central esquerrà, amb aquest físic, amb aquesta sortida de pilota, a més que és un cabron. És un cabron i a vegades un central ho ha de ser. Per tant, aportaria aquest plus que és que ja la defensa del Barça seria... Bueno, i no sé si acaba contracte aquesta temporada, així que no ho sé. Diria que la següent potser, no? Ara no me'n recordo exactament, però que s'havia de negociar amb l'Inter. Però és veritat que, clar, com a central esquerrà, que el Barça no té cap a la plantilla ara mateix, estem parlant d'un jugador que encaixaria molt bé per les seves condicions tècniques. A més, recuperaries aquesta jugada que ara ja no tens, que és el canvi d'orientació. Exacte, sí, d'Íñigo. Directament a la Lamine Yamal, a l'extrem de costat dèbil, per entendre'ns,
que ara és més difícil amb Eric Covarsí. És més natural per un esquerrà, directament canviar l'orientació a la min, que no pas per un dretà que se l'ha de posar dins la pilota i et pot saltar a pressionar amb més facilitat un davanter rival. Doncs estarem pendents. Aleshores, moltes gràcies, Marc, per aquest vídeo, per venir nosaltres a fer aquest especial a Champions. Moltes gràcies, Oriol, també. I això, estarem pendents de com va aquesta nova temporada 25-26 a la Champions, que arrencarà avui o ja va arrencar ahir, depèn de com acabem de pujar el vídeo. I res, deixeu-nos als comentaris les vostres prediccions, també, qui creieu que farà top 8, qui són els favorits, l'equip revelació, decepció, tal com hem fet nosaltres, i ens veiem. Moltes gràcies.